Què ens queda, Fiter, què ens queda? Medalla d'or. I medalla d'or, hem parlat de jugadors que pleguen, hem parlat d'ascensos, i ara parlem de presidents. De presidents que venen i van. Comencem per un que se'n va. I és que aquesta setmana escoltàvem en roda de premsa la president del Sabadell, Esteve Calzada, que deixava la presidència del Sabadell. Veiem un recull de fotografies que va compartir també el Twitter oficial del Sabadell amb els millors moments que recorda l'Esteve Calzada, que va arribar ara fa uns anys amb molta dificultat per posar en ordre el club, per sanejar-lo, i que ara fa un pas al costat, deixant aquest... Va arribar aquí, el Sabadell gairebé en descens al camp de l'Olot, i va salvar-lo amb Antonio Hidalgo, i per tant doncs, un bon moment del president del Sabadell, que deixés, insisteixo, no deixa l'accionerat, segueix sent un dels accionistes principals del club, però sí fa un pas al costat doncs, per dedicar també un temps a la família, perquè és molt desgast. Bé, els clubs sembla fàcil, ha perdut molts diners, i ha invertit molts diners, i per tant doncs, agrair l'esforç que ha fet amb el conjunt arlequinat. Uns que marxen i uns que venen. A veure, qui ve, qui ve. Perquè em fa molta il·lusió, molta il·lusió. Qui has portat? El nou president de l'Arbúcies. És un molt bon amic meu. Fel Fachedes, el coneixereu tots. Ah, sí? Home, boníssim, això. L'artista, a més, és molt futbolero. L'any que ve, convidadíssim a l'Ursai, no? Convidadíssim, ja parles amb ell, i va dir, sí, està més engrescat. Ja està tancat, això. I, escolta, el Fel, anem a fer aquest... No, feia aquest... Anem a llegir el que posava, perquè això era una publicació a Instagram en què explicava aquí, no?, de que fa més de 100 anys que hi havia el primer partit de futbol a Arbúcies, hi havia dos clubs, i ara, doncs, ell és l'Arbúcies Club de Futbol, està a la foto al costat, era el Cairó, que era el fundador del club, i que ara, a partir de juliol, assumeix aquesta presidència, i a més ho fa amb unes ganes que segur que li anirà molt bé, i ens agrada, no?, aquesta gent involucrada amb el club del seu poble, sempre ho diem, el Fel és culer, és simpatitza amb el Girona, però aquell club que portes a dins és el del teu poble sempre, no?, de la ciutat, el poble que t'ha vist créixer. Sí o no, Raül, eh? Identificar-se amb el club de casa. A veure. Jo... Tu ets d'Horta. D'Horta Guinardó, jo sóc del Martinenc, evidentment. Però mira, també, i ara que estem a tercera catalana, som segons en el grup setè, el Cardona, el poble, sempre el Fiter té raó. El poble és el que aporta realment dins, i en el cas del Fel, a part també doncs, és una persona mediàtica i que segurament tindrà el seu tirón, no? També, clar, evidentment, clar. En aquest sentit.